Durant més d'11 anys, el Bonnie Lass i la seva tripulació han col·laborat amb Save the Med, liderant expedicions educatives i de recerca al mar Balear. Amb una coberta espaiosa, l'embarcació ha acollit activitats diverses, des de tallers i anàlisi de microplàstics fins a alliberaments de tortugues marines i observació de fauna. Des del 2021 és l'embarcació de referència del projecte Changemakers i ha col·laborat amb altres ONGs com la Fundació Palm Aquarium i SharkMed. També dona suport a projectes comunitaris a Pollença i Andratx, oferint una plataforma per a la regeneració marina, la ciència ciutadana, les campanyes i més iniciatives. Amb el teu suport, el Bonnie Lass pot continuar ampliant l'impacte de Save the Med i donar una presència a la mà a les comunitats locals i altres organitzacions de les Illes Balears.